En grans trajectes, deixa't acompanyar per l'experiència. A Femerec tenim totes les eines per ajudar-te a complir la LISMI de la forma més eficient. Seleccionem i formem el personal segons les teves necessitats i, a més, en fem un seguiment tutelat permanent. Som experts en gestió integral de residus i destrucció confidencial de documentació, reparació de tot tipus de màquines, venda de consumibles i material d'oficina manipulats. El nostre compromís va més enllà de l'empresa. Treballem per a la inserció laboral i social de les persones discapacitades. Amb Femerec, la LISMI és un bon negoci. Solucions per a tu. Solucions per a nosaltres. Progrés per a tothom.